Hauria volgut ensenyar-te al crepuscle els límits salvatges de la nostra miserable ciutat. Les alqueries esbocades dintre la feble remor de les séquies, amb un cors fets de fullaraca de canyes. Horitzons sense eixides de sol que els esperen. Geometries perfectes sobre un llenç de sang terrosa. Lladrucs, peixos esventrats, camins voretats de por, eixordador, xivar i camperol. No ho sé, però potser ens hauríem assegut amb les cames penjant i els peus nus al capdamunt d'una antiga palmera burlant l'escalfor destructora de la terra. I des d'aquell cim, fill meu, jo t'hauria assenyalat la mar, t'hauria rentat els ulls amb aigua de la mar, t'hauria segellat els mots de la por amb la sal de la mar, t'hauria donat un futur ample de mar, t'hauria promès la mar i negat la terra, aquests límits tristos abandonats de la nostra ciutat.